Bé, ja que sóc a Barcelona, aprofitaré per parlar d'un problema, el problema de la seguretat que s'està parlant últimament, dels increments de robatoris, dels increments de delictes que hi ha en zones urbanes, a Barcelona. Hi ha hagut estrebades, diverses persones a qui els han pres el mòbil, a qui els han pres la cartera, maletes, etc. Només cal recordar que gràcies a l'estat espanyol, als governs del Partit Popular, hi van haver-hi durant 5 anys que amb les retallades que obligaven a fer la Generalitat hi van haver-hi noves promocions de Mossos d'Esquadra. A part de no haver-hi noves promocions de Mossos d'Esquadra, clar, com podeu imaginar-vos, les policies, la gent també es fa gran, es jubila, plega, marxa del cos, canvia de feina. A més, les retallades tampoc no ajudaven a que si la gent podia trobar una oportunitat de feina millor, l'aprofitaven i marxaven. A més d'això, ara també hi ha aquest servei de tenir una patrulla de Mossos constantment vigilant els jutjats. Pel que representa tenir una patrulla de Mossos davant dels jutjats, això vol dir que aquesta patrulla deixa de patrullar, que aquesta patrulla ha d'estar immòbil en un lloc i que no es pot moure, encara que tingui un delicte a 100, a 150 metres, que l'estigui veient. No es poden moure perquè és més important protegir 4 parets que protegir la seguretat ciutadana de la gent. Això és el que ens està portant, això és el que ens porta a la justícia, que prefereixen treure patrulles, treure seguretat per protegir 4 parets, no fos cas que les pintessin. És la realitat del nostre país. Fa temps que ho diguem, que això va ser més un càstig, això va ser un càstig al cos de Mossos d'Esquadra que qualsevol altra cosa. Si realment es preocupessin per la seguretat de la gent, si realment es preocupés la seguretat dels ciutadans, es deixaria de fer aquest servei dels jutjats i s'incrementarien les patrulles al carrer. Però com dic, sembla que no interessa, sembla un càstig i que segueix així. Fins quan estaran els Mossos al jutjat? I després diuen que clar, que s'han de ficar 340 o 380 Mossos més a Barcelona. Sí, d'acord, a Barcelona hi ha estabilitat, però també s'hauria de mirar què passa al territori, perquè no tot és Barcelona. I mirar les comarques de Pirineu i mirar les comarques interiors, a veure quantes patrulles surten al carrer, a veure quants cotxes hi ha per patrullar el territori. Perquè el dèficit no és només a la ciutat, el dèficit és a tot arreu. I Barcelona, com grans ciutats, tenen guàrdia urbana i tenen policies municipals, cosa que molts municipis petits del territori no en tenen. I les distàncies no són les mateixes en comarques com el Ripollès, com el Pallars Sobirà, com el Pallars Jussà, com la Noguera, que el barcelonès. Ni les comunicacions, que a vegades per fer 50 quilòmetres pots estar tranquil·lament 45 minuts, 50 minuts, travessant pobles, i si no, una ruta que en línia recta potser serien 15 quilòmetres, t'obliguen a fer una volta a una muntanya que la fa molt més llarga. Per tant, potser la problemàtica no és tan elevada o no es té aquesta percepció, però segurament caldrien més per cobrir tot el territori en condicions. Per tant, sí, hi ha problemes de seguretat, se n'ha incrementat, hi ha una percepció, molt probablement. Què està fent la justícia i què està fent el govern espanyol? Absolutament res. Només ficar traves al cos de Mossos d'Esquadra, només castigar el cos de Mossos d'Esquadra, obligar patrulles a estar davant dels jutjats sense poder-se moure i mentrestant que vagi pujant la criminalitat. Els jutjats es preocuparà més això, els jutges es preocupa més això que no pas aclarir tots els problemes que hi ha i tot el que s'està sapient del CNI i la relació amb l'imam de Ripoll. És vergonyós, però és el país en el que estem. Això només ho solucionarem al nostre país. Per tant, visca la República de Catalunya i Aran. Quan la tirem endavant, anirem bé.